Barcelona, Districte Cultural. A veure, una mica de silenci, que això és un hospital. Res de crits, res de fumar i no ho sabria fer, en català. Què és el que passa a Pegados? Un noi coneix a una noia i s'enamoren? Bueno, es coneixen de festa i decideixen liar-se, com fa molta gent, no?, últimament. 5 minuts i au, adeu, i si t'he visto no me acuerdo. Aquests dos es veuen condemnats a entendre's i a conèixer-se d'alguna manera en un hospital, en una situació que no és gaire agradable per ningú dels dos. Llavors això fa que es coneguin de veritat com són, amb les seves desgràcies i amb les seves virtuts també. El Ferran i jo havíem treballat junts, havíem fet l'Snoopy, un musical infantil, i ell feia d'Snoopy i jo de Woodstock, o sigui que ja estàvem preparant la cosa. Entrem i sortim moltes vegades, a vegades som els personatges, a vegades som com els actors, els mateixos actors. I llavors intentem connectar una mica amb la gent que no li agraden els musicals o que creu, aquesta gent que diu a vegades ostres, ara que es posin a cantar no té cap sentit, no? Doncs nosaltres és com si ens avancem una miqueta amb ells i ja abans de cantar ja ho diem, no? L'infermera abans de començar ja diu, bueno, ara vostès veuran un musical. I nosaltres també, a mesura que anem cantant, a vegades anem acusant molt aquestes coses de dir ara per què balles, no? Ara per què cantes. Vam estrenar al febrer farà 2 anys i en aquell moment era per fer-ho un mes o 2 i mai no hem sabut com ha sigut que quan estàvem a punt d'acabar sortia alguna altra història i ens anàvem de gira, anàvem a Madrid, vam tornar a Madrid, ara venia per aquí. De moment no sabem quan acabarem aquí encara, llavors ens agradaria fer més gira per Catalunya, que no n'hem fet. Home, quan ho vam començar a fer precisament vam trobar que era molt més divertit, no només fer una funció que crec que no s'havia vist mai de 2 persones així enganxades en un escenari d'1 hora i mitja, sinó a més que estiguessin cantant. Semblava algú que li afegia un punt còmic i a més, tal com ho fem nosaltres, que ens fem un musical però ens riem bastant del musical. Uns cops més les frases. Uns cops més les frases, si us plau. Uns cops més les frases, si us plau. Uns cops més les frases, si us plau. Jo sóc l'infermera que estic allà de guàrdia un dissabte a la nit, que no tinc gens de ganes d'estar treballant i m'arriben aquests 2 enganxats. No em fa gens de gràcia, aleshores els hi faig una mica la vida impossible durant la seva estada a l'hospital. I res, però a la vegada el personatge trenca molt amb la quarta paret i està tota l'estona molt en contacte amb el públic i fent com una mica l'enllaç aquest, no, de això és un musical, no ens oblidem. I és un personatge molt boig, que fa molt riure. Siento temor, huele a sudor. És l'infermera i a la vegada és l'actriu, no, que busca, reivindica el seu lloc dins del musical, no? Ells dos de Pegados superprotagonistes, doncs jo vaig apareixent per allà fent cada vegada una cosa més surrealista. Bé, s'ha de veure com, primer, un projecte que va començar així entre uns amics, com ha crescut i com hem aconseguit estar tant de temps fent aquesta funció i estar ara aquí al Capitol, i 2, perquè tant si t'agraden els musicals com si no, passes una estona de carcajada tota l'estona i no, sense pensar, sense res així superfilosòfic, simplement passar una bona estona, i l'humor és molt boig, està molt bé, molt descarat. A mí no me metas, que ya me has metido bastante. Y además ya no te he encajado ninguna polla dentro. ¿Qué esperabas? Normalmente se hace así. Em passa una mica com a l'infermera, que li toca fer la guàrdia un dissabte a la nit i no té molt d'interès tampoc d'atendre ningú que vingui amb urgències, i menys si són d'aquest tipus, no? Estic allà tocant el piano, passo dels pacients i buscant el Wally, que és el que m'interessa realment. Tocar el piano i buscar el Wally. La suerte no está a nuestro favor, es la peor de mis pesadillas. Jo considero que som 4. És que l'obra, encara que només hi hagi un instrument, que és el piano, tenim un piano de cua, que tot ho fem en viu, la música i les veus són totes en viu. A mi m'agrada pensar que Pegados és una obra coral,
on som 4 i els 4 tenim la mateixa importància, el mateix pes dins de l'obra. Sobretot perquè, clar, quan tenim tants pocs elements, és vital que tots els elements, els pocs que tenim, s'integrin bé, no? A ver, un poco de silencio, que esto es un hospital. La gràcia està, o l'original, és que ho fem d'una manera que la gent que li agraden els musicals pot reconèixer aquest punt i els hi fa gràcia quan ens n'enriem, i la gent que no li acostumen a agradar els musicals els hi apropa, per lo que deia el Ferran, no? Perquè ens avancem a lo que ells estan a punt de pensar d'ara, se van a poner a cantar, i els hi diem, no, vamos a poner a cantar. I fan, bueno, menys mal que m'avises, no? I llavors està en el punt just com perquè es creï la comunió entre els que no els agraden els musicals i els que els agraden els musicals. Pistachos por el culo. Pistachos por aquí. Pistachos por allá. Pistachos por la boca. Pistachos por el culo. Pistachos y pistachos. Ens acostuma a passar que sí, que la gent de totes les edats els hi arriba, de gent que no acostumen al teatre també, no? Que els agrada més els stand-ups comedy aquests i tot això. També és un tipus d'humor molt surrealista, no? Que també és molt nou, és un humor molt d'ara. La dosi d'humor dins de Pegados és tan gran que gairebé eclipsa el fet de que Pegados sigui un musical. Perquè si veus Pegados, amb el que et quedes, jo crec que la part més important és que és una comèdia, és tronxante des del primer minut, i és el que buscàvem, no? La bufetada de l'espectador, no? Aquest tipus d'humor de destral, no? Sacadme de aquí. Té una hora i mitja aquí enganxat, després us veieu fora d'aquí. Doncs sí. No, ens veiem bastant, i a més perquè vivim junts ara mateix. Compartiu pis? Sí. La Xènia va venir de Madrid, pobra, no tenia un lloc on anar, va venir amb una maleta sota el braç i la vaig acollir, o sigui, ens veiem a casa abans i després de la funció, o sigui, sí. Sí, vas que separats, a casa estem separats, que no ens parlem, ens diem noms diferents també. I no quedeu farts l'un de l'altre? No, encara no, quan d'això, doncs bueno. Estiguem farts i us avisarem. Ja us truquem i feu l'exclusiva.